Formació i història de l'Albufera. L'origen de l'estany de l'Albufera es remunta a més d'un milió d'anys. La seva formació és el resultat del tancament d'un golf marí per un ampli cordó litoral. Les muntanyes que rodejaven este golf van anar erosionant-se i els rius, sobretot el Túria, així com nombrosos barrancs, van anar aportant els seus sediments al mar. Els corrents marins van depositar estos sediments a les proximitats de la costa i van crear una barra d'arena o restinga que va aflorar per damunt del nivell del mar. Sobre aquesta barra d'arena creixerien les dunes i la vegetació que ara coneixem, de manera que l'Albufera va quedar aïllada i la seva comunicació amb el mar es va reduir a una única gola o canal. L'estany s'estenia aleshores per tot el que actualment és el parc natural i ocupava unes 30.000 hectàrees de superfície. Ja els romans i els musulmans van deixar constància de la seva admiració davant de la bellesa de l'estany i del seu entorn. Però les primeres referències clares de l'estany no van arribar fins que Jaume I va conquerir València al 1238 i es va reservar la propietat de l'Albufera i la devesa d'esta. Dos segles després, la corona va concedir també privilegis sobre els béns que produïa l'Albufera a l'Església, al capítol de la ciutat, als pescadors i als habitants de la zona. Estos béns eren sobretot la sal, la pesca i la caça. Esta albufera salobre comunicada amb el mar a través d'una gola natural es va mantindre fins a començaments del segle XVIII. Però a poc, el cultiu de l'arròs es va anar imposant ací. La gran quantitat d'aigua dolça que arribava a través de la séquia reial del Xúquer va afavorir l'expansió d'este cultiu i la superfície de l'estany es va reduir a causa dels terraplenaments que es destinaven a l'arròs. Durant eixos anys, l'estany i la devesa van passar de pertànyer al patrimoni reial a ser de l'Estat, i viceversa en diverses ocasions. Però va ser el 1927, quan el rei Alfons XIII va fer entrega de l'Albufera a l'Ajuntament de València a canvi d'un poc més d'un milió de pessetes. En aquell moment, l'estany s'havia reduït en un 90% de la seva superfície original a 3.114 hectàrees.